Tram mira per tu. La seguretat en els teus trajectes és un aspecte essencial per a nosaltres. Per això, som el primer sistema ferroviari de la Unió Europea en monitoritzar l'estat del personal de conducció. Aquesta tecnologia ens permet prevenir i evitar possibles accidents per qualsevol contratemps de l'equip de conducció. Mitjançant el reconeixement facial, una càmera instal·lada a la cabina detecta si la persona que està conduint pateix alguna alteració o distracció que podria afectar la seva seguretat i la de les persones usuàries. Automàticament, s'activa un avís visual i sonor a la cabina. Alhora, el centre de control de tram es posa en contacte telefònicament amb la persona per comprovar la situació i coordinar el seu relleu si fos necessari. D'aquesta manera, a Tram vetllem permanentment per les persones usuàries i el nostre equip gràcies a aquesta nova tecnologia que complementa els nostres sistemes convencionals de seguretat. Viatja tranquil·lament. A Tram mirem per tu i per la seguretat de tothom.